Un audio de la planta. Hòstia, que és dissabte, sí. No, és que tinc uns residus que veig que després i una mala, doncs el pararem a llegir-ho en format de cruzit. Carla, perdona. Les tres companyes. Ja, i la senyora Débora, molt bé, molt maca. I em va enviar després un correu de posar a llibre. I em va dir, tu creus que no ens posis tot? No. I bé, jo no li he preguntat a Sergi si té, podríem fer-li un correu avui. No? I bueno, doncs pots portar un abocador. I te'n diré qui em diu si... Perquè... I bé, i em posa, sí, un castell, Castle, no sé què, Castle, va, no sé què, near you. I ja, perquè ja és enviar-se, ja m'ho escriu, millor. Dos hores de cotxe. Vol dir near you? Bueno, amb això te'n vas a fer... Espera, que això pot ser nom. Què? Molt xico. És una miqueta no està per aquí. Una miqueta més... Més baix. Aquí. Ara, ara. Molt bé. Sí, fem una sense el joc, Núria, sisplau. Sense el joc? Heu pillat el concepte, no? Sí, sí. Podeu mirar aquí, sisplau? Sí. Vale, va. Vale, i la pose? Perfecte. Ja. Molt bé. Hauríem de donar-se cremes. Vale. Falta una. Mira, si no esteu davant càmera, hi ha una càmera per aquí. Mira,